Som al Club de Mar de Sitges, fa sol, fa vent, un dia esplèndid i està a punt de començar la segona jornada de la regata classificatòria per la tercera volta a Menorca. Els 8 regatistes que avui es classifiquin podran participar en aquesta volta a Menorca, on el recorregut ve marcat pel propi contorn de l'illa. Qui seran els afortunats d'avui? La Volta a Menorca sorgeix l'any 2006, el 2008 es torna a repetir i ara, el 2010, doncs, fem la tercera edició. Neix doncs, de la voluntat de fer conèixer el patí català a altres terres que no siguin la costa catalana. És una regata d'aventura en la qual doncs, ens n'anem 10 embarcacions. D'aquestes 10 ja hem dit que 8 sortiran avui d'aquí del Club de Mar de Sitges i les altres 2 embarcacions sortiran una de la flota andalusa i l'altra la flota de Bèlgica, també sortirà un participant. Now if you will be my lover, I wish you the very same. Can be my master, I would do anything. There's nothing left alive but a pair of glassy eyes. Raise my feelings one more time. Bueno, yo lo que recuerdo más de la Volta a Menorca es dormir a Cala Gallarens, que es una cala que hay al norte de Menorca, y que es una cala verja. Y pues, dormir allá, sota els estels, y pel matí veure la sortida del sol y bañarme en la cala, que no había ningú más que nosotros. Y es por eso que he vingut a lluitar, me vaig classificar per la primera, m'he classificat per la segona i m'he tornat a classificar per la tercera.